El que és evident és que amb aquesta modificació de l'escenari, amb aquesta modificació de les condicions, amb aquests 4 mesos, el que fa referència als ajuntaments de la província de Barcelona, el que ens ha obligat a la Diputació és que des de fa un mes s'ha posat en marxa tota l'estructura, diguem-ne, de direcció de la Diputació de Barcelona, totes les àrees, per tal de fer una avaluació de l'execució pressupostària tal com havíem previst, en aquests termes, amb les prioritats que havíem fixat, i sobretot el que s'ha fet és una anàlisi i un estudi per veure com el nou escenari afecta a la situació dels ajuntaments de la província. I com a conseqüència d'aquest anàlisi, quines les accions o l'esforç que la Diputació de Barcelona pot fer per millorar, per ampliar, per actualitzar el seu suport als municipis com a conseqüència d'aquest nou escenari o d'aquest escenari més agreujat com a conseqüència de la crisi.